La paella és això. La paella. I la pregunta del milió, la truita de patates triomfa més amb ceba o sense? Amb ceba. Mira, nosaltres estem fent vora 1 milió de truites l'any. Wow. D'aquestes, 400.000 en ceba i 100.000 sense ceba. Evidentment, tu ets de... De ceba. Home, com jo, clar que sí.